vespre, Esquerra Republicana de Catalunya a Calella va fer divendres passat l'acte central de la campanya per les eleccions generals. La formació independentista va comptar amb la presència del president del Parlament de Catalunya, Ernest Benach, i la intervenció de la número 12 de la llista per Barcelona, la regidora calellenca Pilar Rocafort. Durant l'acte, Esquerra Republicana es va qualificar com l'única força política útil al Congrés de Madrid i va aprofitar tot això per presentar el seu programa de millores financeres i socials per Catalunya. El Teatre Orfeó Calellenc va ser divendres la seu de l'acte principal que organitza Esquerra Republicana a Calella per demanar el vot a les eleccions al Congrés i al Senat espanyol del dia 9 de març. La intervenció més destacada fou la de l'actual president del Parlament de Catalunya, Ernest Benach, que va basar la seva intervenció en defensar l'opció republicana com a l'única proposta vàlida a Madrid, a Catalunya i als ajuntaments. A la força més útil a Madrid, a Barcelona, a Calella, arreu. Jo crec que es tracta una mica de contextualitzar quina és la situació que tenim en aquests moments, què està passant, quina és l'actitud que hi ha hagut de l'Estat històricament, però molt accentuada darrerament, sobretot en aquesta pèrdua de confiança important de la població de Catalunya en relació a l'estat espanyol, tots els greuges que hi ha hagut, uns quants de molt importants, tema infraestructures ho estem patint d'una manera notable, tema de finançament, etc. I quines són les solucions que hi ha amb aquesta malaltia, és a dir, qui s'hi ha de posar remei. Nosaltres podem plantejar remeis a llarg termini, mig termini i curt termini, no? Aquí n'hi ha un que és fonamental i és que a Madrid Catalunya s'ha de fer respectar i ha de ser forta. Benach va assegurar que l'objectiu per a Esquerra Republicana en aquestes eleccions és mantenir el grup parlamentari propi a Madrid i fer que la formació consolidi el nombre de vots obtinguts en les darreres generals. Uns resultats que no es preveuen prou amplis com perquè Pilar Rocafort, número 12 per Barcelona, pugui ocupar un escó a les Corts Espanyoles. Tot i això, tal com ha reconegut ella mateixa, el seu objectiu personal és ajudar el partit a assolir els objectius i treballar des de Calella per la independència de Catalunya. Home, personalment és un lloc que no hi ha possibilitats, doncs, en aquest cas, de ser escollida, però sí que el que espero és, primer va fer el goig i la il·lusió de poder formar part de la llista, en el sentit de poder donar suport a Esquerra des d'un altre àmbit en el que estic més acostumada a fer-ho, que és més amb la feina a l'Ajuntament. Després n'espero poder viure més de prop una campanya amb un procés electoral diferent dels que he viscut i espero poder aportar dintre del meu entorn, que és sobretot Calella, tot el que pugui per donar suport al partit que recolzo en aquest cas, que és Esquerra. Els republicans van exposar com a bases del seu programa la publicació de les balances fiscals i acabar, segons Esquerra Republicana, amb l'espoli que pateix el país.